El projecte Minimúsica és un projecte musical educatiu que pretén apropar les músiques modernes als nens i això ho fem a través de concerts en directe, també amb una col·lecció de discos, llibres i un portal web que es diu minimúsica.tv. Tot això va sorgir perquè jo soc mestra de música, llavors doncs, tenia ganes d'ajuntar els dos mons, una mica el món que jo vivia com a adulta, que escoltava doncs, un tipus de música, podia anar a concerts i tal. Llavors vam intentar que els nens també poguessin gaudir d'aquesta música moderna i actual. Vam pensar en fer uns concerts matinals adequats per ells i a més doncs, amb un plus educatiu perquè a part de sentir bona música doncs, també aprenessin coses. Principalment nosaltres treballem amb grups de pop, de música indie, però també ens agrada doncs, obrir-nos estilísticament i puntualment doncs, hem fet minimúsiques de flamenco, de jazz, ara farem un de rumba al gener. No creiem en l'etiqueta de música infantil, pensem que els gèneres no tenen, o sigui, no van lligats amb l'edat que tu tens. Aquestes cançons que s'anaven fent en la minimúsica les volíem recollir d'alguna manera i també perquè els pares ens demanaven, quan venien als concerts, si això després ho podien tenir en un disc i poder escoltar-ho a casa amb els seus fills i tal. Llavors això ens va donar peu a fer aquesta col·lecció de discs, que ara de moment en tenim dos i acabem de gravar el tercer. Aquest portal web doncs, hi ha una part per nens, que seria la més important, però també no ens hem oblidat dels pares. Nosaltres considerem que Minimúsica és un projecte per famílies, llavors també hem volgut que els pares tinguin la seva part. El xulo de tot això és que és una comunitat de minis, o sigui, els nens es registren, es fan minis, tenen el seu perfil de mini, i allà doncs, els pares poden anar veient doncs, a quines coses juga, què va aconseguint, què va fent, quins són els seus gustos. Hem creat el nostre propi canal de vídeo, amb càpsules on ells poden veure doncs, actuacions de minimúsica, la Valise Reportera, que entrevista grups, tallers de diferents coses. Cada vegada hi ha més consciència de les activitats infantils, de que s'han de fer més coses pels nens. La resposta està sent molt bona i aquesta és la raó per la qual doncs, continuem fent coses. Hi havia una generació de pares que ho agraïen perquè són aquests pares entre els 30 i els 40 que encara doncs, volen continuar estant al dia musicalment, que consumeixen cultura de qualitat, que segueixen anant a festivals. I llavors que ara són pares i volen continuar fent aquest tipus d'activitat amb els seus fills. I jo crec que en Minimúsica d'alguna manera han trobat això, no? La manera d'incorporar els seus gustos però dissenyats pels seus nens.